començar una dieta digital davant aquesta saturació informativa, tecnològica i la nostra addicció a les pantalles per estar informats? Tria les fonts d'informació, filtra. Quan recorres a moltes, el més probable és que t'acabes intoxicant i et perds hores molt valuoses. Desactivar les notificacions de les aplicacions del mòbil et distreuen tot el temps i fan perdre la concentració en altres coses. Fixa uns horaris per a consultar-les. Compra't un despertador. No pot ser que l'últim que llitges en dormir siga les declaracions de Casado o en alçar-te un nou cas de maltractament al poble del costat. No pot ser tan difícil. La clau és seleccionar i gestionar bé cada segon per alcançar l'objectiu de tindre el control del teu temps i del coneixement que estàs adquirint. La majoria estem hiperinformats, però sense context, hiperconnectats, però tot superficial. Si t'ha agradat el vídeo i el més important, t'ha fet reflexionar, no et perdes la resta en el canal d'Assicom. Subscriu-te i comparteix-lo.